Silenci! Per a demà, vos toca geografia. Teniu que llegir en públic tots els pobles de la Safor que comencen per Beni. Així que tots a estudiar. Podeu replegar. Al dia següent. Buenos días, señor maestro. ¿Cómo está usted? Muy bien. ¿Y vosotros? También. ¿Cómo está su señora? Muy bien. Ya está bé. A veure com haveu preparat el treball d'avui. ¿Com teniu lo dels pobles del Beni? Mi papá sabe mucho y me escribe lo que tengo que decir. Yo soy de Gandía, pero mis papás se han comprado un chalet aquí, en el pueblo, y lo que me pregunte ya lo sé. Vaya, vamos a ver, ¿has preparado los pueblos que comienzan por Beni? Lo sé todos. Mi papá me dice, Beni, ayúdame. También me dice, Beni, ya verás. Pero eso no son pueblos, eso son frases hechas. Pues también me dice, Beni, pon la mesa. Beni, dúsme las espardeñas y muchas más cosas. Pero tu papá no ha mirado ninguna enciclopedia. ¿Eso qué es? Déjalo estar. Vamos a ver los libros. Vamos a ver. Mirad, aquí pone Benirredrá, situado en la vertiente este de la Sierra de la Falconera. Forma casi un solo núcleo con Gandía. La iglesia parroquial está dedicada a San Lorenzo. Guillem de Castro lo dio a los Cardona, que lo vendieron en 1503 a María Enríquez, etcétera, etcétera, etcétera. Su historia más reciente nos habla de una cierta emigración hacia los países de América, tanto del sur como los Estados Unidos. Pero siempre con esa nostalgia que conlleva la salida de un paisano a tierra extraña. Y si no, oíd esta aventura. Esta es la historia de un poble que per circumstàncies que no venen al cas, pareix que en el temps va convertint-se en un lloc fantasma. Recorde l'abuelo Llorenç quan en contava la seva eixida cap a l'Amèrica. Se n'anava carregat d'il·lusions, de plans de futur, per a guanyar molts diners, per fer del seu poble una xicoteta en Nova York. També em va contar el seu regrés. Em dia que lo més greu va ser quan va entrar al poble, entre llàgrimes contava que el primer que li va passar per el cap va ser dir: això no és el meu poble, això no és Benirredrá. Què ha passat així? Ja no mos queda ni horta, no veig la falla. Qui són els fantasmes que el meu poble han canviat? Què pensaves, Llorenç? Que no tenien que aprofitar la teva absència per a pegar a fugir? Quin futur tenim els fallers a aquest poble? Així deprenem, i després, amb la titulació, se'ls n'anem a figurar a altres comissions de la Gran Gandia. Com tenim nosaltres que lluir nostres tratges de casulla, els espolins, els mantons de manila, les granadines, les arracades d'or i brillants, les pintes cincellades a mà, tot això n'hi ha que lluir-ho a Gandia, ni a genollons que m'ho demanaren, i seria jo si al poble. A Gandia, a lluir a Gandia. Avui tot ha canviat. Es costa trobar falleres menudes i grans per a obtindre la representació de la nostra comissió. Però per damunt de tot, podem estar molt orgullosos de totes les nostres reines, del passat i del present, que amb molta gallardia i saviesa han passejat el nom del nostre poble per tot lloc on han anat. I jo que pensava que almenys per falles així reinava la concòrdia, el benestar, l'alegria de la festa. Gaudíem de festa a muntó,
El faller quedava content, repetint a l'any siguient amb força i molta il·lusió. Ai, Llorenç, per a què valen els fallers llogar una botica? Estaran malalts. Entre el pouero i els destributs s'encarregaran de que totes eixes il·lusions, a base de garrot, caiguen per a sempre dins del pou. De veres, estic embobat. No sé si creure lo que estic oint. Però vostè què creu? Estaguent al poble, mai mos donaran banderins. Si és que hasta l'artista no mos vol fer la falla. Ja podem fer virgueries, que així per al poble ni aigua. Teniu molta història, amics. Pot ser que algo de tot això siga realitat? Ja està bé, no puc entendre res del que passa. No arribo a comprendre res del que em digueu. Anem poc a poc. A veure si ens entenem. Què en dies dels fallers que se'n van del poble? Mire, així al poble no tenim previndre. Beniadrà en serveix d'escola. I en quan s'agarra un poquet d'experiència, a volar! Sap vostè el que lluís passejar per Gandia i que et veig a tota la safor? Mitja Espanya? Però clar, això així al poble, lo que li he dit, així la comissió no té futur. Uns es deixen per diners, altres per por al treball, molts per lluir i fer de gall, i així es quedem qui som fallers. Futur sí que hi ha, i molt. Lo que no n'hi ha és vergonya. Si tot el vostre saber el posàreu per la falla, altra cosa seria. Llorenç, vostè dirà el que vulga, però si jo em gasto un feix de bitllets per a lluir, jo vull lluir a Gandia. Així al poble, quins ulls me tenen que mirar? No voldrà que vaig a per tots els xalets per a que em vegin passar. Penseu, no podeu pensar que si no vos miren serà perquè no aneu? Clar, és més fàcil lluir on ja està sembrat i collit. Per lo vist, així vos furten la collita que els fallers amb tanta il·lusió sembreu. A tot això, com vos va lo de la gala? Sí, home, només faltava vostè per acabar-ho d'apanyar. Tot l'any treballant per a que ens isga una festa molt digna i que ja no es moleste ningú de la Junta Local Fallera en fer acte de presència. I tan siquiera un que hi ha que diu que és dels nostres. Llorenç, no mos queda ni il·lusió. Però a pesar de tot això, mentre queda un sol faller, gala que tindrà el poble. Però redeu, cantó que voltem, galta que mos peguen. Abans omplíem carrers, era una gala social, venien veïns i forasters, i ara no ve la junta local. Tot era un tro de rialles, era gala d'il·lusions, tota alegria i cançons. Ui, per quins collons, ja no venen les falles. Voldrien saber raons, o és que hi han resialles? I això de la botiga, del pou, dels tributs, què vol dir? Que no entén el valencià, o li ho dic en llatí? Al poble, mentre el pouero cabe terra i els destributs es critica el lloc de treball, no hi ha lloguer per a la falla, ni botica, ni res més. No podem fer reunions, la falla no va endavant, sempre i sempre demanant, més si tingueren milions. Pitjor que delinqüents, algun veïnat mos ha posat, demanant firmes pel juzgat, sigau més conseqüents. Lo que vos di abans, així no n'hi ha vergonya ni res de res. Tireu al pou al destributs i al poero darrer d'ell. Què vol dir això, cavallers? I l'història dels banderins? Algo ha sentit? Sí, què passa? Ho he dit jo. Jo que sóc l'artista no puc treballar amb il·lusió. Posa més falla de la que me donen.
I després què? Banderins? Us collons! El poble no es planta més falla fins que els jurats no siguin justos. Ja està bé que es preguin el pèl. Total, per què? Perquè som de poble? Que no i que no, Llorenç. Eren pocs però valents. Intentem ser més i més valents. No podem, no ens deixen. No es tenen en consideració els jurats. Per benedirà quasi ni s'acosten. I això fa estallar els nervis al no ser premiats al bateig. Sempre hi ha algun terròs que de jurar l'han ficat, tenint el cap ple de pardals i el cervell com un gra d'arròs. Amb l'Iglésia han topetat. Però per què no demostreu al món faller que el millor premi és la pròpia satisfacció d'una faena ben feta? I que a pesar de tant de mal com estic oint, sabeu estar ahí. Que sabeu guanyar i que sabeu seguir endavant a pesar de tanta tastavella. A més, tanta mala llet no pot ser. Tantes desgràcies, impossible. Algo raro té que haver per a que tot això passi. Redeu. He vingut buscant el meu poble. A trobar-lo venia ací. No t'ha trobat. On estaves, Beniadrà? T'he buscat a la plaça, on solies estar. No estaves. T'han canviat. M'han dit que estàs en falles. I les falles, on estan? On estan les teues dones? I els fallers, on estan? Eres poble que té història. Eixa història, on està? El meu poble no vol falles? No vol Sant Josep al carrer? No vol foc ni burrumballes, ni dones en el traje fester? On estàs, Beniadrà? Qui són els fantasmes que t'han canviat? Tan dolents hem sigut, tan sols hem treballat perquè el poble siga anomenat i en tot lloc siga reconegut. És que el poble existeix? No sabem ni on està. Per les falles no hi ha res. Més farem un bon futur. Almenys ho intentarem. Jo les gales lluiré per el carrer del nostre poble i aniré per els xalets perquè veig les nostres glòries. Jo faré que el casal siga una realitat, pues serà bé per a la falla i pel poble dignitat. Farem danses i ballaus, paraula de Poero, i els destributs que parlàvem ens passarà un bon sou. Encara que siga sense prèmits, vindrem cantant al poble. Que sàpia nostra gent que farem festa i tots treballarem amb molta il·lusió. Què millor premi podem tindre que el poble mos recibisca amb ovació? La gala serà millor. I si algú és digne vindre, que vinga. I si no, per a ell, pitjor. Com canvien les coses? És prou que el tio Llorenç ens hagi cantat les 40 per a obrir a tots els ulls, per a que tots adorem les nostres falles, que la gent es doni la mà i que tots en un fundit abraç diguem ben fort al vent que visquen les falles i que visca Beniadrà. Què li passa, Llorenç? El veig molt pensatiu. Ara que tot és alegria, ara que hi ha il·lusió, vostè ha dit la solució. Què pensa? Pense que tot es desborda. Ara tots són paus. Tots me donen la raó. Però no me se'n va del cap. Venia en tanta il·lusió, he vist la realitat. L'he palpat. Pense quan allà a l'Amèrica, sentat a la taula Camilla i la dona al meu costat. Sentia la Piquer cantant en tierra estranya i ella, que era valenciana, em feia sentir faller. Allà més lluny de la mar, allà on es perd el sol, el meu cor sentia cantar. Veia allà baix el campanar, veia barraques en tres pol, veia el poble qual bressol que els seus fills volen parar.
Beniadrà, si eres una flor, si eres la mel del romer, si eres llum del nostre cor, per què no vols ser faller? A la reina de la falla infantil. Alexandra, inspirat en la teua fermosor, dedicar-te voldria al bon trobador un perfecte poema encantador o una bonica balada d'amor. Tens un somriure sincer que et dona resplendor en la cara amb la mirada neta i clara com de l'amor el voler. Contresort d'or i argent és el teu encant angelical que con llum del millor fanal dona color a tot el firmament. Lluiràs la teua figura triomfant, plena de llum, gràcia i esplendor, en el teu bonic i dolç caminar, com el perfecte remor de la mar, donant a la nostra falla color, per ser fallera de port elegant. I al veure la gent comentarà, eixa xiqueta bonica i gentil és la reina infantil del poble de Benirredrà. La reina de la falla. Tens, Cristina, l'essència festera del millor poema que s'ha llegit a la llum del dia i la nit dins de la nostra festa fallera, que amb melodia del millor cantar dona llum i radiant esplendor al teu cos ple d'alegria i amor com les ones de la mar. La teua figura meravellosa passejaràs en galanura, plena de llum i fermosura, com del jardí la millor rosa. I el teu somriure genial i obert, amb mirada de bonics ocells, que dona llum al bresol, voldria pintar, baix els raigs del sol, l'artista amb pintures i grans pinzells, en un dia totalment cobert. I al veure aquesta meravella, tots els nostres fallers cridaran per tots els carrers, és nostra reina fallera.